Vinga, va. Tira, pots passar per allà. Faràs malbé la bici, Faràs malbé la bici. Va, després et torcen les manetes, ho veus? Va, tira. No ploris, hosti, és que tot el dia... Va, pedala, corri. Va fort cap al final. Va, fort, més fort. Més ràpid. Ui, que fatal. Vinga, va, ara tu. Vale, però a poc a poc. Molt bé, Laia. Oh! T'has fet mal, no? Bueno, ja està. Bueno. T'has fet mal aquí al terra. Jo no ploro. No. Ja. No treguis els peus dels pedals. Que no l'he vist, papa. O què? Ara!